2:15 del matí. Acabo de treure amb els taps. Estan els italians parlant. No he sentit res amb els taps, menys mal. Mira, normalment vull aixecar-me a les 6 de mitja, però avui el que m'ha passat és que a la 1 i pico m'he despertat i m'ha costat dormir fins a les 3 i pico. Llavors tenia com més son. No us l'ensenyar la meva cara. Bueno, vas l'ensenyar una mica. Clar, tinc cara dormit i et porto lentetes. Quan tinc cara dormit, com tothom, tinc la cara inflada. Bé, hi ha hagut força humitat. No ha plogut, però força condensació a la tenda per la humitat, perquè, com heu vist, si no heu vist, però us dic, això que semblen trons a la dintre. Doncs hi ha hagut força boira. Perdoneu el rotllo de vídeo amb aquest plànol, però és el que hi ha. És les 6:30 del matí. I bé, dies com avui, no fa fred, la veritat, estic a manera curta. Mitja entra al sac encara. Però bueno, com fa una mica m'han de sortir, el que faig primer de tot és menjar alguna cosa. Aquí dintre la tenda. I tal. Ai, se me fa una mica de mandra aixecar-se. Sí, 10 tasses com aquesta és més de mig quilo. Cafè que m'han ofert pel matí. Estupendo. Coll de Petrafitxa. Res, ha sigut fàcil. Els primers passos del dia sempre són fàcils, més o menys. Ostres, em quedaria aquí a pujar el vídeo perquè no he comprovat, però diria que aquí tinc cobertura. Però, ostres, hi ha bastanta boira i aquesta boira fa com que vagin caient gotetes, saps? No és pluja, però la boira et va calant. Llavors, bé, intentaré baixar una mica fins que no tingui boira i a veure si tinc cobertura. I si no, doncs hauré de pujar els vídeos avui a Candanxú. No hi ha vistes avui, de moment. Per cert, molt maco el Víctor, lleidatà. Un jove a punt de jubilar-se. No ho dic per fer rintintina, és que se'l veu un tio jove, vull dir... Un màquina de les muntanyes. Porta tota la vida, bueno, des dels 14 anys, diu, anant al Pirineu. Se coneix de pe a pa i és el primer cop que fa de Transpirinenca. Totes les persones així, més o menys d'edat una mica més avançada que la meva, podríem dir, que he vist aquí al Pirineu, són gent que ja té els seus galons a la muntanya. Aquí no venen, a una certa edat ja no venen aficionats, saps? I estic segur que són els que més percentatge d'èxit tenen, perquè saben els seus límits, coneixen més la muntanya. Jo és el primer cop que trepitjaré al Pirineu Central. Ell ja se'l coneix de pe a pa. Bueno, ens hem explicat una mica la vida. Bé, molt bé, Víctor. Moltes gràcies, potser ens veiem avui a Candanxú i si veus aquest vídeo o el veuen els teus fills. Salutacions. Ara m'he mig perdut perquè hi havia allà un camí supermercat de superputa mare. Jo pensava que era aquell i he hagut de tornar 5 minuts perquè no era aquest, era aquest d'aquí. Culpa meva, culpa meva. I una altra cosa és que per primer cop a tota la ruta tinc els peus mullats. Sento els peus mullats, però no perquè estigui plovent, sinó per culpa de la rosaura, no? Crec que es diu. El rocío, en castellà. Mira, aquí admetré que és on brillen els calçats de Gore-Tex impermeables, perquè si tingués tal no tindria els peus mullats. Però bé, també és veritat que els dies anteriors, dies que ha fet sol, m'ha resfriat molt millor el peu i això és un dels factors perquè ara mateix no tingui ampolles. De fet, referent al tema de les ampolles, he millorat. Jo pensava que això de les ampolles era això que anava empitjorant, però no, he millorat, sento menys dolor. Ara sí, una mica de vistes boniques. Per cert, sort dels guants, que, ostres, són molt fins, molt lleugers, però donen el punt de confort tèrmic necessari per no veure les estrelles durant el matí, Sort que els he posat a última hora. Crec que allà, al fons, tinc els italians d'ahir a la nit. M'he tornat a trobar amb els italians
jo el senyor de Ponent, i m'ha passat una cosa. Si esteu veient això, ho sento, perquè és que han fet cafè i jo, clar, doncs m'han ofert i dic, jo sí, clar. M'han donat una tassa, jo he entès que el rotllo era per mi i després doncs ficarien més aigua. I me l'he begut tota i crec que els he deixat sense cafè. Ostres, això, fer-li a un italià, jo crec que ja em tenen creuat, no? Faig broma. Bé, de moment caminem junts, ells estan... Bueno, fins que ells han creuat el riu a saco. S'han mullat els peus i tot. I jo dic, però què fan? El meu track marcava anar una mica més endavant i efectivament hi havia un pont. I jo passant pel pont com un senyor. L'autopista del Valle d'Aguastuertes, tu. No paren de passar cotxes. Ostres, tu. Bueno, a veure, jo quan vaig en cotxe agraeixo que hi hagi aquestes pistes que t'apropin a la muntanya, per tant no em queixo, però... Bueno, una mica empipador. Bueno, hem arribat al famós Collado de Cerrar Puerta. Deixem enrere aquest refugi d'aquí, on hem parat a fer un segon esmorzar molt necessari. Bé, doncs avui estic anant amb ells. Queden 14 quilòmetres. També és veritat que el que hem fet ara ha sigut bastant fàcil, ha sigut per pista. I ara comença un terreny una mica més escarpat i està plovisquejant. Llavors les roques rellisquen una mica. De fet, ara vaig a guardar el mòbil perquè si no es pot. I, bueno, mira, just a la fusta, aquí veieu el Valle de Aguastuertes, no confondre amb Aigüestortes. Però bueno, és curiós aquests meandros que fa, no sé com es diu en català, meandres que fa el riu. Està sortint el sol, però fins fa una estona feia així ventet i tal, per això m'he abrigat una mica, perquè porto bastant d'estona aquí parat, pujant el vídeo de l'etapa anterior, l'etapa 5. Jo ara mateix estic al futur, estic a l'etapa 6 i estic pujant a l'etapa 5. Bueno, són coses que s'ha de fer un. Clar, avui tinc un dia que sé que és més o menys tranquil i per això puc parar aquí una bona estona. Tinc 4G, 2 ratlletes només, tampoc us penseu, Hi ha un tema que us he de parlar, que és que suposo que heu vist a les notícies que avui hi ha un fred polar. Llavors hem reservat, ha trucat el company aquest que estàvem, ha reservat pels 4, ha reservat el refugi Paco no sé què, de Candanxú, superbarat, mitja pensió, 30 i pico euros, superbé. I bueno, com en queden uns 12 quilòmetres, que fins al Candanxú, doncs hem parat aquí una bona estona, ells han seguit, i res, pujant els vídeos i tal. Però bé, la veritat és que tot podria anar molt pitjor, de moment tot està anant més o menys raonablement bé. Vedell consagrat, últim coll potent del dia, plou, deixarà ploure, plou, una mica empipador, però bueno. Mira, la ruta d'avui és bonica, però el temps aquest la desllueix una mica. Què hi farem? Bueno, he fet els pals de trekking curts per pujar i ara toca allargar-los per baixar, que si no els genolls, pupa. I bon destanès. El sol allà al fons. Ostres, tant de bo, tu. Tant de bo em vingués cap aquí. ¿Qué hacen buena lana las ovejas? Las blancas, sí. ¿Y las negras? También, también. Breu entrada a França per aquest bosquet tranquil. Ostres, el vent ens dona una treva, està bé. I hòstia, és curiós el que m'ha passat, perquè ara m'he
m'he trobat un tio de cara que em para i em diu por favor, señor Enric, sube el vídeo de la sexta etapa, que estamos esperando, por favor. No, evidentment això no ha passat, t'imagines? Collons, quina roca en forma d'S. Ben estranya, aquesta particularitat geològica. Bé, doncs, Candanxú, no sé si es veu aquí el caminet, imagino que està aquí al costat, 4 quilòmetres més o menys. Vinga, va, ja hi som. Ha deixat de ploure, com a mínim. Ostres, això del fred polar, doncs, deu ser veritat, perquè el vent que bufa avui és extraordinàriament fred. A aquesta hora de la tarda, són les 5, amb el cel bastant assolellat, encara que ara mateix no està donant el sol. L'aire hauria de ser més calent i, ostres, és fred, Ara m'he tret la jaqueta perquè estic pujant, però si no... Per cert, acabo de pujar el vídeo de l'etapa 5. Perdoneu pel clickbait. És que, clar, jo el títol el decideixo just quan estic pujant el vídeo. I clar, doncs... ostres, fatxa catalán. Buah. Evidentment, ningú m'ha dit fatxa catalán ni res semblant. I pels que dieu, no, és que el refugi es deia faja catalán. Doncs mira, teniu raó, però esteu veient una captura de pantalla del meu dispositiu, de l'aplicació que faig servir, on clarament fica que el refugi es diu fatxa catalán. I jo porto temps amb la ruta preparada i, evidentment, aquest nom se m'havia quedat al cap, perquè és un nom molt curiós. També tot el tema del Gobierno d'Aragón és conya. Prou té el Gobierno d'Aragón amb les seves coses, que anar indicant camins a cabanes perdudes, Feu una ullada aquí, al supermercat de Candanxú. La veritat és que m'ho compraria tot. Gofres, donetes, xutxes, guarres. Està molt bé aquest supermercat, Té de tot, però no només de menjar, sinó també de temes de senderisme. Vull dir, té bombones de gas, crec. Té temes de reparació, té cuscús, evidentment, té puré, interessant, pates fregides. Està molt bé, està molt bé. Bé, doncs ja estem aquí al refugi. Pepe Garcés, es deia al final. Ostres, aquest refugi està molt bé, O sigui, et diré fins i tot que és una mica de tontos venir a Candanxú i no quedar-se a aquest refugi, perquè per 35 euros tens mitja pensió amb esmorzar inclòs, pots dutxar i està molt bé, em sembla molt barat. I per 2 euros inclús pots jugar a la tovallola, que ja sabeu que jo vaig sense tovallola. Per tant, és força interessant. Fa fred, vull dir que és sort que estem aquí dins del refugi, perquè avui no sé si... Bueno, aguantaria, evidentment, però malament. A veure, recomanacions del nostre estimat Gobierno de Navarra per anar a la muntanya. Siempre que salgas, deja dicho dónde vas, nunca vayas solo. Vaig sol. El material y equipo debe estar siempre en perfectas condiciones de uso. Jo la placa i el trípode el tinc trencat. Guarda fuerzas para el regreso. Uy, nunca tengas prisa en la montaña. He tingut pressa alguns cops, sí. Utiliza los mapas y libro, móvil. Realiza cursos de primeros auxilios. No n'he fet cap. Inicia las excursiones consultando las previsiones. Això sí, això sempre. Durante la semana cuida tu preparación física. Sí, sempre. Acude a los cursos de formación. Nada. Diviértete, pero sé siempre prudente. Això és el més important. I conèixer el telèfon del 112. Bé, dia així una mica sepse pel tema de meteorologia, però bé, ja està, un dia menys. Fem balanç, a veure, cafès, 2, perquè un me l'ha ofert el Víctor i l'altre els italians, al final 2 cafès, i jo no tinc tassa, per tant els he d'anar gorronejant tota l'estona. Refrescos, 0, avui 0. Bars per on he passat, ara aquí al refugi aquest, no sé si ja s'hi pot considerar bar. Llagues, ampolles, millor que ahir, però bueno, sempre hi ha algun lloc que fa una mica de mal, no? Però en cap cas llaga ni ampolla, estic content. Relliscades,
unes 3, sense conseqüències. Torçadures de turmell, 2, però com faig els entrenaments del turmell, doncs no m'ha fet mal. O sigui que, res. Què més? M'han demanat que faci balanç del tema de la bateria placa solar. Avui no hi ha hagut sol, per tant no l'he pogut treure la placa solar. Al tenir sort que està aquí al refugi avui, podré carregar tot a tope. O sigui que ja està. Que per cert, abans al vídeo he dit que demà anava al refugi de Balon. No, vaig demà passat. No sé si el vent està fent la guitza. Bé, què més? Quilòmetres al veureu en pantalla, diria que eren 28. I de desnivell, 1.400 o així, diria. 1.400, 1.500. Ui, que es cau el trípode. És que ja està a les últimes, això. Bueno, l'agafo així. Animals salvatges, 2 isards, pluja poqueta, però tot el dia, quasi tot el dia, constant. Hi ha hagut un moment que m'he sentat a parar un pastor que ha vingut a parlar amb mi. Ha sigut l'únic moment de sol que he tingut. Després ja està. Què més? Sol, doncs, molt poc sol. I menjar, en realitat estic menjant poc. A veure, no estic menjant poc, però tenint en compte el que altres youtubers surten als seus vídeos, que mengen una barbaritat, tal, jo no veig que mengi tant. Ara tinc gana. Ara tinc molta gana. I ara penso entrar a la cuina i atracar-la. La cuina del refugi. Penso anar i al cuiner li diré: vostè té un problema. I aquest problema es diu 3%. A mí me trata peor. I will hear. Claro.